igual. Ha de quedar bé, eh? Perquè no, no són bandes artistes. Ha de ser més guapo i més guapo. És un vídeo que fa, ai, fa el vídeo. No podia. Siéntate. Fa un vídeo. Siéntate, que nosotros no fa un vídeo. Manta de bonat, jo no sé si l'ha dit vist. No l'has tropegat. Ara se li diu un tra de vi. Un tra de vi. Després te la faré jo, la foto. Ara li poso la història de l'arte. Personatges, eh? Parlarem de dos noms propis especialment. El primer, number one, Ramon Llull, 700 aniversari de la seva mort, és una manera de commemoració a recordar-lo aquí, en aquesta figura recordable. I també és paisatge, eh? Paisatge. I l'altre nom, Marcelo Lluís Salvador, evidentment, encara que no m'ho diguéssim. O inevitable de parlar d'un familiar. I en segon aquesta Jaume primer passa a ser una propietat dels monjos d'Alfistre. Bé, lluny després, no? Perquè els monjos també tenen un procés de fundació. Els monjos d'Alfistre, on tenien el seu monestir? A la Real, molt bé, a vostè té raó. A la Real, aquesta alqueria a l'any 1200 va morir el seu pare, el gran Jaume I, entre dos,
Per tant, el primer mes de regnat del rei privatiu de Mallorca, Jaume II, el Sadà ja s'apegaria al Corallola, ja ningú se'n recorda. Per tant, Escolegi Miramar ha esposat aquest nom, fundat aquest nom per la molt lluny, i també heu de recordar que hi ha el nom de Trinitat, que va dir tot amb desmuntat i mirar. Per tant, a 1295 ja no existeix Escolegi com a tal. Però vaja, perquè en un redum de sobre de Ramon Llull, que el seu deixeble, Tomàs Le Messier, va dur a la reina de França. Però, per què? Ramon! Ui, ja ho he fet. Ramon! Sí, muy Shakira, una especie de Shakira. No, tío, que hablo de mundo. Tú me estás cercando. No. Ha dicho que no. La merda es que fa tan bé. No, no preocupes. Ai, gràcies, que ets de guapa, perquè m'has dit Nina. Aquí tenim el mirador dels creuers. De fora d'ada, per suposar que no he dit ni una paraula. Son Marroig, amb el templot de Carrara. Mana, la pots fer? Nen vol dir mostra molt. Com a roig. Sí, però aquesta té més energia. Mira, mate Ramon Llull i... i som a roig, no?